Ei, bones, què tal? Fas contingut a YouTube, fas contingut a Twitch. Sabeu una de les coses que veig jo sempre? Que molta gent no és capaç de configurar el micro correctament. I que la gent et senti bé és un dels elements principals del teu contingut. En aquest vídeo us explicaré quatre filtres que podeu posar en el vostre OBS i que independentment del micro que tingueu, la vostra qualitat de veu pujarà exponencialment. Us ho explico. Una de les primeres coses que hem de mirar és quin micròfon tenim. Si teniu el típic micròfon que veiem als cascos aquí davant de la boca, ja no cal que mireu res més, perquè és aquest. Si teniu altres tipus de micròfons, el típic Yeti USB, micròfons que necessiten un adaptador, és molt important que mireu el patró polar del micròfon, val? Perquè el patró polar del micròfon determina per on agafa l'àudio al micròfon. Jo, en el meu cas, faig servir el micròfon aquest, que és el Shure, l'SM7B, tot un clàssic, i aquest micròfon té un patró frontal, val? Té un patró cardioide. Agafa l'àudio aquí davant. Fixeu-vos en la diferència ara quan comenci a parlar. Parlo davant del micro, anem a jugar una mica amb la posició del micro. Parlo davant del micro, parlo darrere del micro, parlo en un costat, parlo a l'altre costat i torno a parlar davant del micro. Veieu la diferència? Per entendre què és el patró polar d'un micròfon, feu una cerca al Google a imatges, busqueu patró polar del micròfon i us trobareu amb una imatge d'aquest estil. Això és bastant senzill d'entendre. Això explica com agafa el so un micròfon, val? La gran majoria de micròfons de tipus USB o amb el connector XLR, etc., són supercardioides o inclús alguns són hipercardioides. Val? Això vol dir que el micròfon agafa so per davant i una mica per darrere. Fixeu-vos en el gràfic, la majoria del so l'agafen per davant, però una mica per darrere. En el meu cas en particular és un micròfon cardioide, vol dir que per darrere pràcticament no agafa so, però sempre n'agafarà una miqueta. Val? Aquests micròfons que tenen supercardioide o hipercardioide són bastant més sensibles al so ambiental, so que pugueu tenir per darrere, etc. Si podeu posar una esponjeta en el micròfon, millor que millor, perquè ajuda a atenuar aquest so que ve de fora. És important que sapigueu el patró del micròfon, val? I que sapigueu si per culpa d'aquest patró doncs el vostre àudio no se sent massa bé o teniu molt de soroll de fons, etc. Val? Ja us dic, la gran majoria de micròfons USB o amb el connector XLR, el patró acostuma a ser supercardioide i inclús alguns hipercardioide, vol dir que agafen molt de so d'ambient. Per tant, és importantíssim saber per quina banda ens escolta el micro. És molt important que el micro el tinguem el més a prop possible de la boca. Els que teniu un micro dels cascos, més a prop ja no pot estar. Els que tingueu micros de peu, els que tingueu un suport de micro, no us poseu el micro lluny. El micro l'heu de tenir a prop. Val? Fixeu-vos que si jo ara trec un dels filtres que us explicaré, ara el desconnecto. De fet, veureu que la qualitat d'àudio ja ha canviat, però fixeu-vos què passa si m'allunyo el micròfon. No podeu tenir un micròfon tan lluny. Val? El micròfon ha d'estar a prop de la boca. Val? Jo el tinc a 4 dits de la boca. Val? El podeu tenir aquí davant com el tinc jo, on vulgueu, però a prop de la boca. Això és importantíssim. Abans que qualsevol filtre, abans que res, el micro ben col·locat. Bé, ara que tenim el micròfon ben col·locat, òbviament un ha de parlar amb el seu to de veu normal, i si crideu o parleu més fluix o d'això, cadascú té el seu to de veu. Val? I aquests 4 filtres que us explicaré ara us ajudaran a corregir el volum del micròfon i que sempre la vostra veu se senti bé, independentment de que parleu més fort o independentment de que parleu més fluix. Fixeu-vos en aquesta diferència. Jo ara estic parlant molt més fluix. I evidentment el vídeo se sent molt més fluix. I ara estic parlant molt més fort i el vídeo se sent molt més fort. Fixeu-vos en aquesta diferència. Ara inclús pot ser que es distorsioni el so. Ho veieu? És important que puguem controlar quin és el volum, val? Perquè independentment de que parlem més fort, de que potser parlem una mica més lluny del micròfon o potser parlem molt més a prop del micròfon, tinguem un volum regular.
val? I això és superimportant. Ara us ho explico. Molt bé, doncs jo ara tinc el meu micròfon sense cap mena de filtre posat. El primer que heu de fer, abans que res, és mirar quin volum té el micròfon en el vostre ordinador. El que heu de mirar és el volum d'àudio del vostre micròfon. Val? És importantíssim que tingueu el volum d'àudio bé en el vostre, ja sigui el Windows o en el Linux. Jo tinc un volum d'entrada molt baixet, però perquè és configuració meva. En el Windows normalment vosaltres voleu tenir el volum del micròfon, el volum d'entrada del micròfon el voleu tenir entre el 80 i el 100. Això és el primer que heu de mirar, independentment del volum de l'OBS. Oblideu-vos de l'OBS, heu d'anar a les propietats de so del vostre sistema i pujar el volum del micro entre el 80 i el 100. Heu de tenir un volum alt de micròfon. Un cop fet això, el volum a l'OBS, fixeu-vos que aquesta és la meva entrada d'àudio aquí baix del micròfon, ja veieu que quan vaig parlant això va pujant, el volum de l'OBS el voleu tenir alt, o com a molt el voleu tenir a menys 2 decibels o alguna cosa així, fixeu-vos, veieu aquí dalt, menys 2 decibels. Jo normalment el tinc a tope. Per què el tinc a tope? Perquè ara amb aquests filtres que us explicaré ho podem regular. Parlem de filtres, doncs. Comencem. Anem al micròfon, apretem aquest botó i ens en anem a filtres. A filtres, jo els tinc posats aquí i els tinc desactivats. I ara els anirem explicant un a un. El primer que m'agrada fer a mi és eliminar el soroll. Val? Activaríem el filtre d'eliminació de soroll. Si no sabeu afegir filtres, feu clic aquí i eliminació de soroll. Activem aquest filtre i aquí teniu dues opcions. L'RN Noise és una opció que us anirà molt bé si teniu targetes gràfiques Nvidia, etc. És el millor filtre de so que hi ha. Si no, teniu el filtre l'Speech. L'Speech és un filtre que bàsicament a un nivell de soroll talla l'àudio. Llavors, aquests filtres com els heu de configurar? Poseu-vos la finestra de forma que veieu el medidor de volum del vostre micròfon. I en aquest cas, que és eliminació de soroll, fem silenci. Bé, no estic en una habitació molt sorollosa, però el que heu d'anar fent és, si esteu en silenci, veureu la barra que es va movent. Doncs aneu pujant els decibels o aneu baixant els decibels fins que en silenci el soroll ambiental que tingueu, el soroll de l'habitació, no es vegi en aquesta barra. Segon filtre, dels més importants de tots i un dels més complicats d'entendre, el compressor. Ara estic parlant sense compressor. Ara estic parlant amb compressor. Per cert, aquests filtres els heu de posar, jo els poso en aquest ordre, perquè els filtres s'executen en aquest ordre. Hi ha gent que posa l'eliminació de soroll, el posa al final. A mi m'agrada tenir-ho així, perquè crec que abans de començar a modular el meu volum d'àudio, primer em vull treure el soroll de sobre. I un cop tinc el soroll tret, llavors ajusto la meva veu. El compressor, molt senzill. Configuracions que a mi em van bé. Relació 2:1. Aquest valor jo el faria anar entre 2 i 4. La diferència és molt subtil, però a mi m'agrada 2:1. El noto més suau. L'atac, 2 milisegons. Alliberem 100 milisegons. Tal qual. Què fa el compressor? El compressor el que fa és que els volums suaus els puja cap amunt i els volums forts els manté més o menys limitats. Començarem amb la ganància de sortida. Aquest és el primer que configurarem. La ganància de sortida és pujar els volums baixos. Per configurar això, simplement ara el vaig a baixar i simplement el que heu de fer és parlar fluix. Parleu fluix. Ara el poso aquí baix. I ara el que interessa és anar parlant fluix, ben fluixet, i anem pujant la ganància de sortida, parlem fluix, fins que veiem que parlant fluix, la nostra barra, veieu la mètrica? Veieu la barra baix que s'està posant en el groc, en el vermell? Això és el que m'interessa. M'interessa que quan parli fluix, el meu volum pugi i la gent senti la meva veu suau, però amb un volum acceptable. Normalment, quan la veieu que està aquí, a la groga, o a la vermella, una mica a la vermella, ja estarà bé.
val? El valor que sigui, és igual. Tenim això configurat ara. Aquesta és la ganància de sortida. Aquesta és els volums baixos. Els volums baixos cap amunt. Ara el que faré és que parlaré amb to una mica més alt. I amb això m'ajudarà a treure el limitador. El volum més alt el farem amb l'umbral. Val? I amb l'umbral el que volem fer és precisament el contrari que la ganància de sortida. Amb l'umbral el que volem és parlar fort. Val? I a l'umbral el anirem baixant perquè els volums forts, fixeu-vos que si jo el baixo molt, per molt fort que parli, vosaltres el volum el sentiu més baix. Llavors a l'umbral ens interessa anar-ho pujant, fins que la barra, ho veieu ara, la barra vermella, que estic parlant fort, veieu la barra vermella on està? Doncs ens interessa que es vagi quedant més o menys per aquí. El que no volem és que passi això. No volem el pic, no volem aquestes barres totalment vermelles. Volem que, encara que parlem fort, inclús algú pot picar la taula, que aquest volum no passi d'aquí. Val? Ja teniu el compressor configurat. Seguim amb més filtres. El següent filtre és l'expansor. Val? L'expansor depèn molt del micròfon que tingueu. Val? L'expansor el que farà, i també depèn una mica del vostre contingut. Si el vostre micròfon, i recordeu els patrons polars que hem parlat abans, si el vostre micròfon agafa so per darrere, si té un patró hipercardioide, si agafa so per darrere, que és un patró molt comú, val? Quan estigueu teclejant o fent clics amb el ratolí o fent coses a la taula, el vostre micròfon agafarà aquest so i el portarà al directe. Val? L'expansor és com un filtre de volum. Val? I bàsicament el que fa l'expansor és tot aquell so que no passi d'un cert volum, doncs no passa pel micro. Val? L'expansor es configura molt semblant al compressor. De fet, jo tinc la mateixa relació, 2:1, fixeu-vos que el preajust sigui d'expansor, val? Atac, 2 mil·lisegons, podem alliberar 50 o podem alliberar 100. La diferència és molt subtil. La ganància de sortida no la volem tocar, la ganància de sortida són 0 dBs, i aquí el que tocarem és a l'umbral. I a l'umbral l'heu de posar, per començar, a l'esquerra de tot. I ara el que heu de fer és, en silenci, simplement teclejar o fer servir el ratolí, etc etc. Com el meu micròfon pràcticament no agafa so, jo ara estic teclejant i ja pràcticament no ho sentiu. De totes formes, a mi m'agrada tenir un umbral una mica més alt. Però feu això, és igual que el filtre de soroll, exactament el mateix, només heu de tocar l'umbral. Això, 2:1, 2 mil·lisegons, 100 mil·lisegons o 50, no toqueu ganància de sortida, això no cal que ho toqueu per res, expansor aquí, que ja us vindrà per defecte, us poseu l'umbral aquí. Ei, si el vostre directe és que se senti teclejar, no cal ni que poseu expansor. Però si no voleu que se senti molt, o teniu un teclat que fa molt de soroll, o el ratolí fa molt de soroll, i no voleu que aquest so entri pel micròfon, estigueu-vos en silenci, aneu teclejant, aneu fent clics, i aneu pujant aquest valor fins que veieu, igual que en el filtre de soroll, fins que veieu que en aquesta barra no es mou res. I aneu pujant aquest valor, fins que no es mogui res. I quan ja no es mogui res, ja el teniu. Anem a per l'últim filtre, el limitador. El limitador és aquell filtre que posarà un límit al volum màxim que volem emetre. Jo ara el tinc deshabilitat i si parlo fort, les coses poden començar a fer pics d'àudio. Ho veieu, que hi ha algun pic d'àudio? Si pico la taula, etc., veieu que les barres es posen vermelles? Doncs per això és el limitador. El limitador l'habilitem i fixeu-vos que el valor menys 5 decibels és el màxim volum d'àudio que sortirà de la meva veu. Fixeu-vos que el tinc aquí dalt a menys 5 decibels, que és exactament aquest valor d'aquí. I per molt que jo cridi, per molts cops que faci, per molt soroll que hi hagi, aquest volum no passarà de menys 5 decibels. I bé,
amb aquests 4 filtres, aquestes 4 explicacions bàsiques del micròfon, espero que pugueu millorar moltíssim la vostra qualitat d'àudio. Si us ha agradat el vídeo, like, subscribe i ens veiem a la pròxima. Que vagi molt bé.